Aquest cap de setmana es celebrarà la 31a edició de les 24 hores de motociclisme al circuit de Barcelona-Catalunya, una prova en la que l'equip granollerí TCB Motos porta 21 anys competint al màxim nivell. L'equip ha presentat el nou model de moto, una Kawasaki 2026 ZX10R al restaurant Los Galegos, una moto molt més competitiva per intentar mantenir-se en el top 10 de la classificació. Llevamos muchos años que estamos siempre en el top 10 y este año esperemos también el top 10 y si puede ser estar dentro del podium de nuestra categoría que es Stock 1000. Yo estoy muy motivado y creo que el equipo también, cada año más. Desde que entré en el 2022, que hice mi primera carrera con ellos, pues la evolución ha sido gigante cada año del equipo, del ambiente, de las ganas, de la profesionalidad. L'equip arriba molt més preparat per la prova i s'ha equipat amb recursos suficients per afrontar la cursa amb garanties. Les 24 hores normalment passem molta calor i aquest any alguns dels pilots, quasi tots, menys el company francès, estrenem mono amb un camelback a darrere per posar aigua fresca, per tal d'anar-nos hidratant durant el relleu. L'equip TCB Motos l'any passat no va poder entrar a les posicions capdavanteres per culpa d'un accident d'una de les motos del davant que els va penalitzar molt a la classificació amb una caiguda múltiple. Els 4 pilots que porten aquesta moto confien enguany en les seves possibilitats per deixar l'equip en un molt bon lloc a la classificació.